Hola, bon dia, gràcies per assistir a aquesta roda de premsa que, com ja és tradicional, fem uns dies abans de les festes patronals per a presentar el que és de manera oficial el programa i tots els actes de la setmana de festes, que seran del 17 al 26 d'agost. Ara fa pocs dies vam presentar al passeig Manuel Azaña tot el que era la programació que la Comissió de Festes havia preparat junt amb les entitats i les penyes per a el que seran les pròximes festes, i avui el que venim és a presentar de forma oficial el que és el programa de les festes. Realment avui agrair sobretot la presència de la reina de les festes, de la Dulcinea, de les dames i les dametes de la cort d'honor i a tots els familiars que avui heu vingut, i simplement avui crec que les protagonistes són elles. Jo no me vull allargar molt més, simplement recordar que aquest programa, com tots saben, se va quedar el que és la foto de portada deserta, el concurs de fotografia va quedar desert i la Comissió de Festes va encarregar una fotografia per a lo que era la imatge, per a lo que serà la imatge i la portada del programa de les festes patronals. Crec que hem aconseguit el que buscàvem promocionar el que són les festes del nostre poble, el que són els balls populars, les tradicions, que realment és d'on venim, i crec que ho hem aconseguit. Aquesta fotografia crec que ja tota la gent l'ha pogut veure i ha sortit una fotografia molt bonica i molt vistosa per a plasmar el que són les festes patronals de la nostra ciutat. Per la meva part, només afegir que és una programació, com vaig dir en el seu dia, molt extensa, una programació per a tots els públics, una programació que s'ha fet amb molt d'esforç i amb molt de treball de part de la Comissió de Festes. Tots els membres de la Comissió de Festes han treballat durant tot l'any per a poder tindre aquesta programació. També agrair a les penyes de la nostra ciutat, a totes les entitats que volen col·laborar durant aquesta setmana oferint tot allò que saben fer i tot allò que se preparen durant tot l'any, i crec que s'ha organitzat una programació seguint les línies d'estos anys atrás. Com vaig dir també en el seu dia, hi haurà uns punts concrets on se realitzaran els actes. Està clar que hi haurà actes per diversos llocs de la nostra ciutat, però uns punts més rellevants són el recinte de Bous, la plaça del ministre Marcelino Domingo, el recinte de les Penyes. Després també enguany, com a novetat, tindrem el carrer de les Moreres, que se realitzarà el segon cant d'Embló. Després tenim la plaça de l'Ajuntament i la plaça Sant Bertomeu, on totes les nits hi haurà actuacions. I per últim també la plaça de la Constitució, on estan el tradicional pa i porta, i després totes les orquestes que s'ha programat des de la Comissió de Festes. Cal recordar que tindrem orquestes els 2 fins de setmana, els 2 dissabtes de la setmana de festes. També tindrem el dilluns, el dia del pa i porta. Després també tindrem el dimarts, que és com un tribut als anys 80, i després tenim els 2 balls de gala, que és el dia 17 i el dia 22, tant el dia 17 com el dia del certamen, i el dia 22 la nit de les entitats. També el dia 17 cal recordar que ja fa uns anys que comencem les festes en divendres. Crec que també ens donen moltes possibilitats a l'hora d'organitzar els actes, sobretot del primer cap de setmana, i després també que el dia 17 exclusivament és per a les protagonistes, que són elles, i crec que tindre un dia exclusivament per a elles en la seva proclamació és algo que realça més encara si cap l'acte de l'exaltació. Després, el dissabte 18 ja tindrem la crida des d'aquí de l'Ajuntament en el tradicional discurs de l'alcaldessa i de la reina de les festes, i a partir d'ahir hi ha un seguit d'actes que crec que tenim actes per a tots els gustos, passacarrers, festes infantils, verbenes populars, i crec que ha sigut una programació, s'ha fet en tot el carinyo del món per a que tota la gent pugui disfrutar
d'aquesta setmana, com he dit abans, del 17 al 26 d'agost. Per la meva part, només dir que ja tenim els programes aquí a Benicarló, se repartiran demà dijous dia 9 a les 7:30 de la vesprada a la plaça de Sant Bertomeu i el divendres dia 10 també a les 7:30 al passeig Ferreres Bretó. A partir de la setmana que ve també se podran trobar a les dependències de l'oficina de turisme i també a la policia local. Així que per la meva part crec que ja ho he comentat tot, li dono la paraula a la Dulcinea i després parlarà també ja la reina de les festes per a convidar a tots els veïns i visitants a que participen d'aquestes festes que la veritat és que hem organitzat amb moltes ganes. Gràcies, Hilde. Bon dia a tots. En primer lloc volia agrair a totes les entitats que organitzen actes per a aquestes festes i sobretot a la Comissió de Festes per la feina que han tingut que dur a terme, perquè no és fàcil, ja ho hem vist ara que estem més prop d'ells, que hi ha molta feina a fer, encara que no es veu. I després, sobretot, invitar a tots els veïns de Benicarló i especialment als visitants, tant que venen de lluny com de prop, i sobretot que passen aquestes dates per ací, que vinguin a disfrutar de les festes i sobretot que tinguin respecte cap al treball, dedicació i esforç dels demés, que és algo molt important. Moltes gràcies a tots i a gaudir de les festes. Bon dia. Com ja sabem tots, Benicarló té unes festes obertes a tothom. Per això, de part de la meva Cor d'Honor i meua, ens agradaria invitar al poble de Benicarló i a tots els visitants a que sortiu al carrer, ja que participeu de tots els actes que la Comissió de Festes, juntament amb les entitats de la ciutat, ha preparat durant tot l'any. I, a més, que segur que trobareu actes per a tots els gustos, perquè Benicarló és una de les ciutats que més entitats, tant socials, culturals com deportives té. I no res, i per finalitzar m'agradaria fer una crida a tenir unes festes sense ningun tipus de violència i tranquil·les, respectant el descans dels altres. Moltes gràcies. Bé, gràcies per la seva assistència. Crec que també, i així també m'ho he deixat abans, també agrair a totes aquelles empreses i col·laboradors que col·laboren en la Comissió de Festes i en l'Ajuntament en aquest cas, i també sobretot agrair també l'esforç dels cossos de seguretat i la brigada municipal, que gràcies a ells també podem transcorrir les festes en perfectes condicions. Com ha dit elles, la veritat és que moltes gràcies a tots. Gràcies per la vostra assistència, gràcies per voler participar d'aquestes festes i, com han dit també Sara i Anna, esperem que tot transcorrisca tal com està programant, que la gent se respecte d'uns als altres, sobretot que vagi la gent en molta cura als bous, que pensen que hi ha espectacles pirotècnics que tenen que respectar les mesures de seguretat i sobretot tota aquella gent que surtiga, que s'ho passe bé sense fer mal als altres i en un abús, en un control especial de la beguda. Així que a tots que passen unes molt bones festes.